Muchas gracias. La veu del sostre diu que... Tardarem 40 minuts a sortir, com a mínim, i que no sé per què anirem més ràpid, perquè a la cua de l'avió hi haurà més vent. Hola, què tal? Una mica nerviosa, en veritat. Sí. Això ens passa. Estic molt content. من غربتها الوجود